A les 9 del vespre, Maria Antònia Munà va conèixer les mesures cautelars imposades pel jutge Juan Ignacio López Sola. De la fianza de 450.000 euros que ha solicitado el Ministerio Fiscal, el juez la ha reducido a 350.000. Esto es lo único que hay y, por tanto, se lo comunico a ustedes. ¿Qué plazo tiene para...? Hasta, la ha retirado el pasaporte, ya lo ha entregado y tiene de plazo hasta el viernes a las 2. Durant la declaració del dematí, l'expresidenta del Parlament va negar taxativament ser copropietària de Vídeo 1 i també tenir cap relació amb la productora audiovisual. A més, Munà va desmentir la versió de Nadal i va assegurar que l'exconseller de Turisme va actuar per aconseguir el favor de la Fiscalia o danyar-la políticament. Maria Antònia Munà també va desmentir que el també imputat Víctor García fos el seu testaferro. Respecte de les subvencions otorgades des del Consell de Mallorca durant la seva presidència, Munà va explicar que les assignava perquè sempre anaven acompanyades d'informes tècnics favorables. L'expresidenta d'Unió Mallorquina també es va desmarcar del suposat ús de productores per a contractar persones per fer la campanya del partit. A Maria Antònia Munà se l'acusa de malversació, falsedat documental, prevaricació, delicte electoral, suborn i negociacions prohibides.